La pluja va dejuir l'acte de la cuina escultura que s'havia de celebrar a la plaça de l'església i es va traslladar a la sala municipal. Es tractava d'un tast obert al públic de plats inspirats en la sardana. A l'acte hi van participar restaurants Coll la Creu, l'Infinit, l'Era, el restaurant de Lourdes, els Tres Turons i el Triclinium. També hi van formar part els menjars per emportar bé de gust, la pastisseria La Lionesa i el forn de Can Puig. Els plats que formaven part de la degustació eren a base de coca amb els productes de qualitat i proximitat. Es van presentar en forma de rotllana imitant la sardana. Es van fer al voltant d'unes 5.400 degustacions. A part del tast dels plats, també hi havia un tast de begudes amb el cava de la capital de la sardana, de Rimars Cava, vi de la Dualella Marfil i cerveses Moritz. En aquest acte es va comptar amb la presència del conseller de Cultura, Ferran Mascarell, amb la cuinera Carme Ruscalleda i Joan Roca, el xef del millor restaurant del món. Tots ells van firmar el llibre d'honor de l'Ajuntament. D'altra banda, també van participar una vintena dels millors cuiners del país. Tot això va estar amenitzat per la cobla contemporània. El conseller Ferran Mascarell va destacar l'empenta del poble d'Arenys de Munt per ser un municipi líder en diferents àmbits. Arenys està demostrant tenir una gran capacitat, ja ho sabíem, ho ha fet amb l'àmbit polític, ho ha fet amb l'àmbit social, una gran capacitat de lideratge. I una vegada més aquesta capitalitat de la sardana l'està construint, posant-li graus, fins i tot diria que esglaons diferents, més alts de qualitat del que havia estat tradicional. Per tant, està aportant coses que tots els que vinguin després hauran de tenir en compte. El millor cuiner del món, Joan Roca, va donar les gràcies a Arenys de Munt per vincular clarament la cuina amb la cultura i les sardanes. Home, d'entrada haig de felicitar Arenys de Munt per la iniciativa, lògicament, perquè certament els cuiners valorem molt que s'entengui la cuina com a cultura i que es relacioni de la manera que s'està relacionant en aquest acte, no? I després el felicitaria al municipi d'Arenys de Munt per la capacitat de convocatòria de cuiners que té, perquè som tots aquí. Déu no vulgui que passi res en aquest edifici perquè Catalunya es quedaria sense cuiners, no? La cuinera maresmenca Carme Ruscalleda va explicar la relació que hi ha entre la sardana i la cuina. Mira, la sardana és realment una composició musical que et pot explicar un territori, un personatge, un fet. Un plat també t'explica el territori pels productes que l'han provocat. Et pot explicar fins i tot un personatge que és el que ha creat i el que els ha sabut composar. I explica també un fet i un moment que és la modernitat. A la sardana segur que l'autor pateix fins que el públic no aplaudeix aquesta sardana. També el cuiner pateix fins que el públic no li aplaudeix el plat. Tot això ens ajunta. Per la seva banda, l'alcalde de la població, Josep Manel Ximenis, estava eufòric pel resultat de l'esdeveniment. Realment, això és la culminació d'una feina molt intensa que hem estat realitzant durant mig any, no només jo, sinó també tots els cuiners d'Arenys de Munt i la comissió organitzadora de la capital de la sardana, i home, veure la culminació que arriba, no? Perquè aquest era un dia que sempre el veies llunyà, i que no te l'imaginaves mai com podria ser el dia que arribés a terme, no? Tot seguit havia de tenir lloc l'espectacle teatral de sardanes cantades Aimar de Sardana, a càrrec de Núria Inglés, i que no es va poder fer per problemes tècnics.